Jornada reivindicativa a Betxí en les trobades per la llengua en un any en el qual els nostres governants qüestionen l'ensenyament en valencià. De vegades fins i tot ens obliguen a triar si és important aprendre-la o no aprendre-la, i això és el que nosaltres estem radicalment en contra i ens fa enfadar una miqueta, perquè són coses que ja teníem clares, que la ciència té clara, que la pedagogia té clara, i quan ens pregunten si vostè vol que el seu fill aprenga en valencià o aprenga en castellà d'una manera bastant fal·laç i bastant maniquea, nosaltres el que diem, els xiquets han d'aprendre-ho tot. Este PB ha participat activament amb el seu taller d'Enamora't del valencià i ha animat a fer vaga el 29 de maig perquè motius no en falten. Estem en contra de les retallades en educació, les retallades en les plantilles, estem en contra en la consulta de la llengua i per això vos animem i hem convocat el 29 de maig la vaga general. Les trobades pel valencià continuen celebrant-se per diferents pobles i ciutats durant tot el mes de maig.